Codorniu t'ofereix aquest espai. Una història plena de màgia sobre la creació de l'univers que ens descobrirà a través d'imatges, pintura en directe, música en viu i narració, una bonica llegenda d'Oceania. La mà de Taroa, a la Seca Espai Brossa. Entrades amb un 20% de descompte. Codorniu t'ha ofert aquest espai.